Aquest 2014 no ha estat el millor any per collir llavors de Posidònia oceànica a les platges Balears. Unes llavors que hi arriben durant la primavera, sobretot per l'efecte dels temporals. A pesar d'això, ja fa més d'un any que creixen les primeres plàntules implantades a Sa Conillera. Actualment el que estan fent és esperar que tornin a sortir aquestes llavors per poder recollir-les de nou amb els voluntaris que tenim dins de l'associació i poder tornar-les a implantar en un medi controlat com és l'aquari. La Universitat de Múrcia estudia la incidència de la llum damunt la Posidònia, mentre que a la badia d'Alcúdia, científics de l'IMEDEA se centren en les condicions ambientals i nutricionals. També en la pressió que herbívors i algues invasores mantenen sobre la planta. A Eivissa, però, l'objectiu consisteix a descobrir quin substrat és l'idoni per plantar-la amb èxit. El 2013 es varen introduir un centenar de plàntules a 3 estacions diferents. Una plantació a arena, a sorra directament, una altra amb un substrat més artificial, amb uns sacs biodegradables on simula el substrat que hi ha a la zona de plantació i restes de Posidònia, i després un substrat en restes de Posidònia directament. Per ara, el que pareix que va enralant millor és els substrates que tenen resta de Posidònia. De fet, una cinquantena, la meitat de les plàntules, segueixen arrelades 2 anys després. L'escala temporal de la vida de la Posidònia, però, és molt més àmplia que la humana. Perquè una praderia de Posidònia tingui aquest aspecte i atorgui aquesta transparència a l'aigua, farien falta almenys 500 anys.